El govern de Bielorússia ha assegurat avui que van actuar en ple compliment de les normes internacionals en desviar a l'aeroport de Minsk un avió de l'aerolínia Ryanair que volava de Grècia a Lituània per detenir un destacat opositor al règim. Les autoritats bielorusses van fer creure a la tripulació que hi havia una amenaça de bomba. La comunitat internacional ha reaccionat amb indignació. Els Estats Units i la Unió Europea han alertat que hi haurà conseqüències i han demanat una investigació internacional. També reclama una investigació el secretari general de l'OTAN, que ho ha qualificat d'incident greu i perillós.